Per primera vegada a la Pobla es celebrava el Dia Internacional de la Diversitat Sexual de Gènere i Familiar amb un acte a la Casa de la Cultura. L'acte va estar organitzat per la Regidoria de Drets Civils. El nou govern de la Pobla té com a màxima prioritat el benestar de totes les persones i per això s'ha creat la Regidoria de Drets Civils per impulsar i gestionar les polítiques públiques de l'Ajuntament en matèria de promoció, de defensa i garantia dels drets de la ciutadania. Les seues àrees de treball, us explico un poquet, són la igualtat, la immigració i cooperació i la diversitat sexual de gènere i familiar. Amb la presència de l'equip de govern dalt de l'escenari es va llegir el manifest de 2015 del col·lectiu Lambda en commemoració del 28 de juny i que recolzava els gais, lesbianes, transsexuals i bisexuals. El manifest va ser llegit per un membre del col·lectiu Lambda de la Pobla, Salvadora Rosalén. Salvadora va voler agrair a tot el poble el bon tracte que sempre han tingut amb ella, encara que la situació no sempre fora entesa per els demés. Així en el meu poble no tinc ninguna queixa de res, perquè a mi des de ben xicotet o ben xicoteta me dona igual, perquè sóc persona antes que altra cosa i dic que s'han portat molt bé. Però també ha viscut, perquè Regina me dia, diu, tu quan eres més això has tingut algun percans? I jo dic, pues sí. Vaig a dir una cosa que no ha dit en la vida, només que ho sabíem, ma mare, les meves germanes i jo. Allà en el 74 m'enviaren 3 anònims de mort, per maricón i per roig. Jo això ho he tingut sempre callat, però en els viatges que he actuat no ho he dit mai en la vida. Però llevant d'això, el poble m'ha respectat, m'ha volgut, perquè sóc fill d'ací del poble i es vull a tots barbaritats. El manifest de 2015 feia menció a les barreres superades als últims 25 anys. Fa només 25 anys la homosexualitat era una patologia per les autoritats sanitàries. I ahir hem aconseguit, gràcies a la lluita de molts i moltes activistes, les lleis que ens reconeixen la dignitat. Enguany celebrem ja 10 anys de la llei del matrimoni igualitari, que va obrir el camí dels nostres drets, i 8 anys de la llei d'identitat de gènere. El manifest mencionava el camí recorregut i el que queda per a que la igualtat siga real per a tots. És evident que les lleis són un canvi institucional necessari, encara que no suficient. Esperem que ara sí, per fi, els poders públics, després d'anys d'ignorar-nos i recórrer els nostres drets en els tribunals, ens escolten i ens acompanyen en aquestes reivindicacions. L'acte el tancava l'alcalde de la Pobla, Josep Vicent García. Lo que és legislar és molt fàcil, no costa diners. És simplement un tema de voluntat, d'oportunitat, i se legisla. El que realment costa és que després això se materialitzi. Aleshores, nosaltres en la part que ens toca com a administració local, un ajuntament, aquest acte i moltes altres coses que farem que no seran tan representatives, però que seran el dia a dia, s'ha de notar que aquesta legislació no s'ha quedat en un paper banyet, sinó que se nota i aquesta igualtat en tots els aspectes d'oportunitat, a l'hora del treball, a l'hora del tracte, a l'hora de les ajudes, a l'hora de la sanitat, de l'educació, la pedagogia que ha dit que hem de fer, que tots ho sabem que hem de començar en les escoles, en casa, en el carrer. Durant molts anys hem estat educats d'una manera i ara hem de a poc a poc reeducar-nos. Este acte històric finalitzava les portes de la Casa de la Cultura amb un ambient festiu i reivindicatiu. Una gran foto de família presidida per la bandera de l'Arc de Sant Martí immortalitzava l'acte.